Hola, benvinguts de nou, altra vegada, amb divendres de queda de la Déu Empordà. Soc la Iolanda Bustos, cuinera empordanesa, i avui us faré un bacallà confitat amb codony, amb carbassa escalivada i castanyes. Doncs avui ho maridarem amb dos vins, un blanc i un negre. Tenim el Gran Recosint blanc, que és del celler Santa Maria, de Capmany, i llavors tenim el Zelaví del celler Castelló Murphy, d'aquí de Rabós. Mentrestant, com que ja sabeu que a mi m'agrada beure una copeta mentre estic cuinant, doncs m'ho començaré a obrir el Gran Recosint blanc i me'l serviré una miqueta a la copa, mentrestant. I així que es vagi oxigenant, després obriré també l'altra ampolla. I està una miqueta fred, però és un vi que és supercomplex. Llavors, amb aquest plat que farem servir escalivats, que és el codony, que està escalivat, la carbassa, la pipa de la carbassa també, doncs una miqueta li trobem tota aquesta complexitat així amb el nas. És un vi que dona la sensació d'estar a camp obert, vull dir realment a camp obert, i que manté aquest toc salí també que li anirà superbé amb el bacallà. Bueno, jo crec que ho hem encertat, Obro el Zelaví. I jo l'obro perquè es vagi ambientant, perquè vagi oxigenant. Per fer el plat aquest de bacallà, el que necessitem, molt important, un bacallà bo. És important que el bacallà sigui dessalat en el seu punt, però si podeu anar a la bacallaneria, molt millor que no pas comprar aquests congelats. I llavors, aquest ja està al punt de sal i necessitarem el bacallà, codonys, però no, el codony fresc, que aquí sí que és una cosa que heu de fer, és embolicar-lo, igual que hem fet a vegades que es fan amb els moniatos, doncs s'emboliquen amb un paper d'alumini i es posen al forn o a la llar de foc. Aquests han estat a la llar de foc. Triguen un parell d'hores ben bé, perquè veieu que això que és dur. I tenim aquest codony escalivat a la llar de foc. Tenim uns alls negres, que és una cabeça d'alls que està fermentada i és de color negre, que també té aquest toc així del rotllo escalivat. Carbassa, també, la mateixa tècnica, embolicada amb alumini i a la llar de foc, o si no, al forn també el mateix, ha de quedar ben estovada, com si fos un moniato. Unes fulles de cale, que és aquesta col que s'ha posat també molt de moda i així, i això ens anirà bé, que també la confitarem. Tenim també una mica de pols de pipes de carbassa, i llavors tenim aquí castanyes i alls laminats. La castanya, un truc és que la congeleu i després la peleu, perquè és castanya fresca aquesta. Llavors, si la congeleu serà molt més fàcil després de tallar làmines. Bé, el que farem primer és agafar amb una cassoleta, posar-hi oli per confitar el bacallà. La tenim aquí darrere. I abans de confitar el bacallà, el que sí que farem és posar-hi primer les castanyes i els alls laminats. Posem aquí l'oli. Un oli extra verge d'oliva, dels que molts cellers tenen també, igual que tenen el vi, que fan vi, també fan oli, i l'oli de l'Empordà és una delícia. Posem generós d'oli i ara engeguem per confitar. I agafem aquestes castanyes, veieu? Tinc aquí làmines de castanya, que ja l'he laminada a ganivet. Una vegada la tenim així pelada, doncs la talleu igual que fem amb els alls. I el mateix tinc aquí, l'all també laminat. Primer de tot, pugem una miqueta la temperatura de l'oli, que estigui una mica més fort, i llavors ja el baixarem per confitar el bacallà. I aquí li afegim totes aquestes castanyes i alls per fer com una llet, no? Posem les castanyes i deixem aquí que comenci a agafar una mica aquell tot daurader
i llavors de seguida ja li baixem el foc. Tenim la castanya i els alls, que ja estan confitadets i ja ha baixat una mica la temperatura, ideal per posar-hi el bacallà. Però abans li posarem també aquestes fulles de kale, de kale. Aquestes són les cultiva la horta de la Marissa, d'allà de Palau-sator, de Peu Poble, i li quedaran molt i molt bé també aquí, amb el plat del bacallà. Les posem així. Vale, ja prou. Posem el bacallà ja, sobretot amb la pell així amunt, amb aquesta postura ha d'estar. El posem aquí, movem una mica la cassola, així, i ha d'estar 8 minuts, el bacallà. Tastem una mica. Ara que ha perdut una mica la temperatura aquest blanc, em dona realment la sensació aquella que recordava, com de castanyes i així, però també aquell camp obert. I sabeu que tinc sempre els meus rams de flors comestibles i jo crec que aquí li quedaria molt i molt bé unes flors de fonoll. Aquí tinc una mica de fonoll d'aquest silvestre i li posarem aquest toc de fonoll i li posarem també una mica de sàlvia, que hi ha aquesta sàlvia també que està a la vinya. Després, aquí l'únic que no li hem de donar la volta i l'hem de deixar 8 minuts, així que ja veureu que les làmines es comencen a separar una miqueta i llavors ja està. Ara, mentrestant, el que sí que vaig fent ja és preparar el codony. El codony és, quan està així escalivat, és que agafa una textura i un gust increïble. Doncs aquesta opció de fer-lo així a la llar de foc és molt interessant perquè queda amb aquesta textura semblant al codonyà, però tota la frescor, l'acidesa, i queda dolç també al final. Doncs amb això farem aquesta mica d'emulsió, ho posarem aquí i llavors aquí el que hem de fer ara és fer com una mena d'emulsió i per fer-ho el que farem és agafar una mica, robar-li una mica de l'oli amb què estem confitant el bacallà. Que això serà el secret aquest perquè agafi també que tot quedi lligat, que hi hagi una harmonia. Es poden fer maridatges de moltes maneres, per contrastos, es poden fer maridatges com, al final cadascú com li agradi, no? Però a mi el que m'agrada és l'harmonia, que hi hagi harmonia entre els vins, entre el plat, i que vagis jugant, no? Que sembli que és com tot més melòdic, no? Llavors per això, en aquest cas, en lloc de posar-hi oli cru, hi posaré una mica d'aquest oli que tenim aquí del confitat. Ja he parat el bacallà, l'oli, el confitat, perquè ja han passat els 8 minuts i el deixem aquí que reposi així. I avancem amb la recepta i el que seguim, doncs amb aquesta mena d'allioli de codony, que no seria ben bé així, l'allioli tradicional de codony es fa diferent i es fa amb l'all cru, però en aquest cas és l'oli que està ja tot perfumat amb aquesta essència de les herbetes i la castanya i l'all, i el triturarem així, el triturarem amb una mica d'aigua i afegirem també una miqueta d'aigua perquè sigui una emulsió així una mica més suau. Vale. Ja ho tenim. I ara reservarem amb un potet així perquè serà just per acabar d'emplatar. És una salsa que inclús la podeu fer servir per altres preparacions. Vull dir que està superbona aquesta salsa i mireu que és fàcil de fer. I ara deixeu-me que em posi una miqueta d'aquest segon vi, també, del Celaví, que és de rebost d'Empordà, del celler Castelló Murphy.
i està allà a prop de Rabós, i la veritat és que fan amb aquesta varietat, amb la carinyena, que jo soc enamorada de la carinyena, i merlot, doncs me'l poso una miqueta perquè així arrodonim millor la recepta i el maridatge. Sabeu allò de l'slow life Empordà i aquella cosa aquell benestar, allò que et transporta a un lloc, no? Doncs realment el Celaví és així, perquè és com camp obert, airet de tramuntana, l'olor d'aquells, dents de lleó, de margarides, de flors d'aquestes com de rabanisses, una vinya d'aquestes florides, doncs una miqueta em ve això al cap, no? Vull dir, és una barreja. N'haig d'escollir alguna per condimentar aquesta carbassa. Llavors, la carbassa ja té tota aquesta profunditat d'escalivats i que també és tot aquest cos que li trobem justament en aquest vi, amb aquesta carinyena tan arrelada i el merlot, vull dir que amb tot ell, llavors la carbassa el que ens donarà és acabar d'arrodonir tot això. Llavors hi posaré, jo crec que a la carbassa li acabaré posant una miqueta de flors d'aquestes de la Bellis perennis, que és aquesta margarideta, i alguna grogueta també així de camp, que són un toc molt suau que es refresca una miqueta. I ja està, quasi bé. Això ara és senzill, perquè la carbassa ja està cuita i el que farem és amb una cullera treure-la, posar-la aquí sobre el plat i farem com si fos un trinxat de patata. I justament amb els trinxats així que també queda també la col i que ara hem posat aquí amb el bacallà, li traurem una miqueta també de fulles de kale, de col, i ho trinxarem tot junt. Posarem aquí, així, i això és feina de forquilla. Una mica de sal, no massa, perquè el bacallà ja té el seu punt de sal també, i llavors aquí el que hem dit, aquestes floretes que ens porten directament a la vinya, aquest gust d'estar trepitjant terreny de veritat, que és la màgia que té la natura i que tenen la utilització d'herbes i flors fresques. Realment és el gust, el condiment i llavors la bellesa, perquè i ara amb aquesta carbassa el que farem és posar-hi una mica d'all negre. Agafem així, agafem la punta del ganivet i la mida del que seria un all li posem aquí dintre. L'acabem d'agafar. L'all negre té un punt com de regalèssia, quasi bé, però una mica dolça, com de pega dolça. I combinat amb la carbassa i així, mira, em posa pell de gallina. Queda superbo, de veritat, tasteu-lo, i si no, perquè ara ja el podeu trobar tot arreu, ja se'n pot comprar habitualment. Abans era una cosa més de restaurants i ara ja en tenim més a tot arreu. I ara el que fem és xafar-ho tot junt, com si féssim un trinxat de patata, ¿vale? I ho xafem tot junt. I ara només ja falta col·locar, col·locar bé els ingredients. També agafo una altra cullera. Aquí. Posarem a la base com un coixí. I farem això, un coixí on apoyar el bacallà. A mi m'agrada els plats que tinguin una mica de volum, perquè sembla que t'arriba tot una mica més amunt. Si a casa podeu fer-ho, doncs també és una tècnica que sempre els cuiners, sempre a les cuines professionals ho fem, perquè sembla que queda això més amunt. I després aquí agafo aquest bacallà confitat, que ens ha quedat perfecte, el poso aquí, reposant a sobre d'aquest llit, i ara també aquí
amb l'ajuda de la meva cullera pinça. Gràcies, Agustina, per aquest detall, que és un regal que faig servir molt, aquest gadget de cuina. Hi poso unes castanyes i uns alls laminats, que és amb el que s'ha confitat el bacallà. Aquestes receptes també el que tenen de bo és que llavors les pots adaptar a les estacions. De carbassa en tenim quasi bé tot l'any, passa que ara és quan no té tanta aigua i que per fer això doncs queda millor. Però llavors, per exemple, si no tinguessin codony doncs podríem fer servir poma també. Però bueno, en aquest cas el joc del vi, és com un diàleg. Li preguntes al vi, a veure, què vols? Què tens? Què hi posem, no? I per això és tan important, doncs, per mi, el vi a la cuina. Evidentment, si estic al restaurant no estic bevent vi, però a casa, que a més el que fa és que, com si caldegessis l'ambient ja, no? Ja prepares, doncs tot perquè, per tenir aquell àpat especial per els teus convidats, tot i que ara sabem que tenim aquestes restriccions i hem de ser menys, però doncs, un plat d'aquest, la veritat és que t'alegra i molt i molt. I llavors aquí li poso aquesta salseta. Aquesta salseta li dona un punt, és una mena com d'allioli però molt suau i en realitat el que fa és que li dona un punt d'acidesa, no? Que és el que al final ens agafa els matisos d'aquests vins, no? Llavors doncs, el bacallà amb la carbassa, el codony, crec que està tot harmònic, li lliga molt bé i a més és un plat molt d'ara, de tardor. Ara ja amb el plat quasi bé acabat, però deixeu-me que li posi una flor que tinc aquí d'aquesta col silvestre, que són totes aquestes ravenisses, les crucíferes que surten al camp i que ara n'està ple també a la vinya. Doncs en agafo algunes per acabar de posar el plat i que també sigui més visual i a més és que li queda molt bé amb el gust, també. I ho posarem just aquí, que descansi a sobre de cada punt de codony. Aquí ho posarem. I ara ja, per acabar el plat, que és que m'agrada que hi trobeu moltes coses després quan mengeu, igual que quan ensumeu el vi, el mateix. Doncs agafo aquestes pipes de carbassa, és una farina de pipes de carbassa, simplement triturades, i els posarem una miqueta per aquí, al bord d'aquí del plat. Molt bé, doncs amb aquesta pols, amb aquesta farina de llavors, doncs ja acabem el plat. Mireu que maco, com ha quedat. I realment és un plat que molt senzill de fer, però que té una complexitat d'aromes, de sabors, és molt de tardor i realment doncs, això casa molt bé amb tots dos vins, no? I lliga, perquè són com... tenim 4 varietats de raïm diferents que van jugant amb els ingredients d'aquest plat. I jo el que crec que faré és que m'assentaré a taula amb aquest plat de bacallà i els dos vins, amb el blanc i amb el negre. I aniré jugant com si fossin els ingredients del plat també, no? Vull dir, us convido a que ho feu i ja veureu que tot té significat, que hi ha com diàleg, hi ha harmonia i això és molt xulo. Res, doncs us animo a continuar, que ens continuem veient els divendres de queda de la Déu Empordà i amb aquest plat i amb altres. A reveure, adéu-siau!